L'estiu i ha de ser pels infants moment per descansar, per nedar, per dormir, per jugar, per fer cabanyes, per anar a lloure una miqueta, no? Igualment, molt de pares es plantegen la importància que els seus fills segueixin aprenent i repassant també els continguts que han après durant el curs escolar, però no perdre el fil. I és que qui no recorda asseure's molest a la taula de la cuina per completar algun d'aquells quaderns d'activitats mentre de fons sonava el Tour de França. Tot i que provoca qualque discussió familiar o malestar, els experts recomanen que es facin activitats per assolir o reforçar els coneixements i seguir aprenent durant l'estiu. Deures, molts de deures, pot deures, quin deures convé que facin els nins de les Balears, i d'on parlant precisament amb tot un expert, amb el mestre i doctor en geografia, Antoni Ballester. Aquí ja poden saludar. Toni, molt bon dia, com estàs? Hola, què tal? Bon dia. Clar, quin canvi s'han produït en els darrers anys respecte a les tasques en els deures en l'estiu? Ho dic perquè jo, quan era petit, a mi el manco quadern me'l compraven. Una altra cosa és que el fes, que era diferent, perquè amb això ma mare era una mica laxa. No m'estava damunt tot l'estiu per veure si l'havia fet o no. Però el manco sin intenció de comprar el quadern per en l'estiu, no deixar-ho tot a lloure, com proposava una Joana, el manco als nits dels 80 ho teníem. Bé, i jo crec que avui en dia també és molt important. Ara que han passat aproximadament un 20 o 30 dies des de que va acabar el curs, és un bon moment per tornar un poc a fer un pot de tasca relacionada amb l'escola o activitats no acadèmiques en el tipus així deures, de dir, han de fer deures així, els deures tradicionals, sinó d'una manera més lleugera, poden anar llegint o poden anar repassant, per exemple, la taula de multiplicar els infants que acaben tercer de primari o quart de primari, és molt important. Assolir la taula de multiplicar jo ho considero una cosa determinant per després no equivocar-se en els problemes que se trobaran a secundari. Vull dir, la taula és una cosa que han de dominar totalment. I la cal·ligrafia, també tenir bones lletres és important. Fer un diari, per exemple, per la cal·ligrafia està... A vegades ho recomanen, no? Els professors escriuen un poc en un diari allò que vas fent durant l'estiu, també per no deixar d'escriure. Sí, i també hi poden afegir alguns dibuixos, algunes fotografies, fer test lliure de coses que passen durant el dia, o com un diari de les vacances és una bona idea, i també llegir. Llegir és molt important perquè és la manera de que agafin vocabulari. Moltes vegades les faltes d'ortografia venen perquè no han vist suficients vegades la mateixa paraula i és important no cometre faltes d'ortografia. Va per modes. Ho dic perquè ara deies, les tables de multiplicar, assolir-les és important, però venim d'una època en què la memorització era gairebé el dimoni. Tot havia de ser per projectes, tot havia de ser orgànic, natural dins aula, i la memorització s'havia deixat com a de banda. També en lo de les tasques d'estiu va una mica per modes i per temporades. Hi ha temporades que els nins han de fer com a molta cosa, proposaves fer un diari, llegir, esforçar-se una micona durant l'estiu per no oblidar allò que han fet durant l'any, i ara no sé en quina temporada mos trobam. Ho dic perquè jo, de vegades me surt per xarxes, molta de gent que està en contra de que els nins facin res en l'estiu. L'altre dia mateix me sortia un vídeo d'una mestra d'escola que m'ha deixat regirat, que va dir, el nin no oblidarà el que ha après per estar 2 mesos i mig fora de tocar un llapis o un boli. Me va fer una mica de feredat a mi aquesta afirmació. Bé, és important repassar, és important repetir. La repetició és una part també de l'aprenentatge i és important connectar la informació, no memoritzar per memoritzar, sinó també que la informació estigui relacionada. I a mi me sembla que és vera que a vegades els temes d'educació van per modes, però ja avisàvem, per exemple, la pedagoga Catherine Lecuyer fa molt de temps, o jo mateix tenc un tuit de l'any 2017 que deia que era important, abans de digitalitzar tot, veure si digitalitzant s'aprenia o no. Hi ha hagut persones que m'han avisat des de molt de temps abans el perill que suposava la digitalització massiva a l'escola. I jo crec que és important tenir en compte el que sabem i tenir en compte que les coses han de millorar, però en cautela i assegurant-nos l'èxit a cada passa. Afegim més veus en aquest debat. Ara parlam amb en Juan Antonio Planas. Ell és president honorífic de la Confederació d'Organitzacions de Psicopedagogia i Orientació d'Espanya. Juan Antonio, molt bon dia, com estàs? Hola, encantado de estar con vosotros y sobre todo saludar a mi admirado profesor Antoni Ballester.
Estoy totalmente de acuerdo con lo que está comentando el profesor Ballester. Clar, parlant de l'estiu, dèiem que per l'estiu tot va per modes. En l'estiu els nins han de fer deures, han d'escriure, han de llegir, han d'esforçar-se una micona, o l'estiu és per desconnectar del tot? En realidad, las vacaciones estivales son para ambas cuestiones. Es decir, tiene que ser un periodo para hacer otras actividades que no hacemos en la época escolar. Por ejemplo, estimo que es importantísimo las relaciones interpersonales. Hablo de niños y adolescentes. Soy ferviente partidario de las colonias, de hacer actividades en el entorno natural. Ahora que estoy viendo imágenes de las admiradas Illes Balears, que tenéis un patrimonio cultural y natural admirable, creo que es un buen momento precisamente para hacer estas actividades deportivas, lúdicas, para desconectar sobre todo de las pantallas, porque es muy importante hacer este tipo de actividades. Y yo quiero ponderar sobre todo pensando en que antes de ayer fue el Día del Cerebro, y está demostrado científicamente que cuando se hacen determinadas actividades se desarrollan canales neuronales diferentes. Por ejemplo, ahora se está viendo la importancia de la lectura y de la escritura manual, porque el abusar de las pantallas estamos viendo que deteriora determinadas funciones ejecutivas en nuestro cerebro. Por tanto, todo lo que está planteando el profesor Ballester desde hace muchos años, de la gran importancia de la lectoescritura, cobran más importancia todavía. Yo hago en este momento una advertencia a las familias para que durante este periodo escolar que prediquen con el ejemplo. Es muy importante que leamos, que nuestros hijos vean que estamos leyendo revistas, periódicos, libros, porque de esa manera también los niños ven y hacen lo que están viendo en su entorno. Y creo que en este momento de vacaciones tan importante es descansar y hacer otras actividades, como también aprovechar para ejercer esto que estoy diciendo de actividades educativas que van a desarrollar nuestras funciones neuronales. És cert, no?, que no només és important asseure's a llegir, que és molt beneficiós, o també davant d'un quadern, sinó també fer o realitzar aquestes activitats d'estiu, no? Ja sigui anar a un campament, un campus d'estiu, anar a la platja, relacionar-se també, Toni, amb els amics, no?, amb la gent. És una manera també socialitzant d'aprendre, no? Clar, la socialització és molt important en aquestes èpoques d'estiu, durant tot l'any, però durant aquestes èpoques d'estiu, jugar és molt important. Moltes vegades durant el curs s'ha perdut aquest sentit de joc lúdic, de joc lliure, de passar-s'ho bé amb els amics, d'estar una hora baixa, per exemple, amb un parell de pintures de tèmpera i un parell de pinzells per passar l'hora baixa amb una activitat creativa amb un parell d'amiguets dels nostres fills o les nostres filles. Jo crec que és important, la socialització, fer treball cooperatiu, fer coses en conjunt per no estar tots sols. Les persones, és evident que som una gent que anem en grup. Si aneu pel carrer, veureu a un bar o una terrassa, la gent en parella, en grup de 4, de 3, de 2, normalment ningú avui en dia fa feina com se feia abans a un far. Tots estem en grup i, per tant, les coses en col·laboració són molt importants. I, Juan Antonio, parlaven de que tot va per modes. Creus que tornarà la moda de fer feina als nins en l'estiu, o de vegades hi ha cert corrent de la pedagogia que deixen de banda el fet de que els nins reforcin i continuïn aprenent o reforçant allò que han après durant l'estiu? ¿Volverá la moda de los cuadernos de verano? Sí, estoy convencido porque, ya digo, se está viendo que hay que retornar a la escritura manual, a hacer actividades que no hacemos durante el invierno. Quiero hacer énfasis que es muy importante desconectar en esta época de las pantallas. No soy partidario de prohibir. Hemos nacido y vamos a convivir cada vez más
con el móvil, con el ordenador, con la inteligencia artificial. Por tanto, conviene que estemos al día en todo esto. Pero sí que es bueno que todos, niños y adultos, que aprendamos a periodos online y periodos offline. Es decir, ahora es un buen momento para que aprendamos que no todo el tiempo tenemos que estar pendientes de los mensajes de las redes sociales, que habrá muchas horas para que estemos en otras actividades. Por ejemplo, estoy viendo, es importante ahora aprovechar también, como dice el profesor Ballester, actividades deportivas, porque en España, y obviamente también será en las Illes Baleares, ha aumentado muchísimo la obesidad infantil, se hace poco deporte, hay problemas ahora interrelacionales, estamos viendo que cada vez más nuestros jóvenes y las chicas también tienen más dificultad para interpretar mensajes no verbales, mensajes faciales que se ejercitan precisamente cuando se hacen más contactos personales, no tanto contactos virtuales, y por tanto todo esto que se ha hecho siempre de los cuadernos de vacaciones, de tot tareas... amb equilibri, amb mesura. Juan Antonio, ho hem de deixar aquí, me sap greu perquè t'has estès una miqueta massa sense la teva resposta i no mos queda més temps. Des d'aquí a tots els nins i nines que l'altre dia mos veien també i mos enviaven fotografies que feien deures. Feis deures, apreneu i seguiu aprenent aquest estiu. Gràcies, Juan Antonio, i també gràcies a Antoni Ballester per avui recordar-nos que és important no deixar de fer coses durant l'estiu, sobretot la lectura.